el primer que recordem és l'angoixa, no? L'angoixa dels primers dies previs a que ens arribessin els primers pacients, no? A territoris propers ja estava el Covid, vèiem el que estava passant i nosaltres vam tenir una miqueta de marge per a creiem que preparar-nos una mica, no? Durant tot aquest temps l'angoixa va ser important. Jornades interminables d'organització de serveis i hospital i territori i esperàvem que arribés els primers pacients. Al final van arribar i quan vam arribar ens vam trobar en el mateix que a tot arreu. Impotència, incapacitat i saturació. I això va ser el que ens vam trobar durant diversos dies, no? Pacients que arribaven i ens vam donar compte que es complicava molt ràpid, al poc temps d'estar urgències o al poc temps d'ingrés a planta. Se complicaven, acabaven a UCI, pronats, intubats i complicats bueno, era una situació molt ràpida que ens feia estar molt atents en tot moment, no? Tot aquest trasllat de pacients i complicació de pacients que va mantenir pacients a l'hospital molts més dies i hores va obligar als professionals a traslladar professionals de lloc, no? Professionals d'urgències que estaven a UCI, a semicrítics, quiròfan igual, plantes Covid, professionals que no estaven acostumats i tot això junt en que no coneixies la patologia, no coneixies cada dia el que passava, que el que passava avui te canviava la manera de treballar demà. I el pacient i el professional fora del seu hàbit normal doncs, creava una tensió encara més gran. No, ara doncs estem com la societat, no? Estem esgotats, estem cansats i necessitem ja un canvi i progressar i pensar en alguna cosa que no sigui ja només Covid i recuperar una mica la situació normal.